La Sereria Sobirà és una de les botigues més antigues de Barcelona. Ven espelmes des de l'any 1761 i ara la seva continuïtat està assegurada gràcies a un acord amb l'Ajuntament de Barcelona, que ha esdevingut el propietari de l'immoble. En aquest establiment, de la mateixa manera que amb el bar Marsella, el consistori ha consensuat amb els arrendataris actuals una concessió de 10 anys. És un estat de seguretat de que no es malbataran els esforços per seguir amb la porta oberta cada dia. És una de les solucions plantejades a causa de la pujada dels lloguers provocada pel venciment de la llei d'arrendaments urbans, però a més, per protegir els més de 400 comerços emblemàtics de la ciutat, l'Ajuntament preveu adaptar les polítiques empresarials que du a terme i paralitzar les llicències d'obres i activitats en aquests establiments durant un any. Amb la suspensió de llicències obtenim un període i un marge de temps per treballar i per assegurar que tot allò que pugui ser susceptible de protecció, el bé material, el bé moble i el bé immoble, doncs siguin o no es puguin tocar. La mesura també planteja ajudar els comerciants a trobar una nova ubicació, prenen així exemple de comerços com el Palacio del Juguete, que ha optat per un nou emplaçament. Ara ocupa part de l'antic magatzem i el local històric serà ocupat per uns nous llogaters. La cosa més o menys ha anat bé per nosaltres, però jo reconec que no ens hem anat molt lluny de on estàvem. Al final només hem anat a la part de darrere, que això, no marxar del barri, és un gran què, almenys per mi. La llibreria Documenta també segueix aquest camí amb un trasllat que els permetrà seguir amb la seva activitat al carrer de Pau Claris. D'altres, com la Granja Viader, han pogut negociar amb temps la renovació del seu contracte de lloguer amb els propietaris, un fet que assegura per un temps la seva continuïtat. De l'Itàlia boníssima, celestial.